fent sonar els clàxons davant del Consell d'Eivissa. Així han mostrat el seu descontentament mig centenar de taxistes a Sant Josep. Al seu municipi tenen l'aeroport i discoteques importants, per la qual cosa no volen compartir el pastís amb els companys de la resta de l'illa. I és que el decret llei elimina la preferència dels taxistes del municipi per agafar clients a les parades. Ara, si hi ha cua i clients esperant, qualsevol taxi de l'illa podrà fer el servei, una mesura consensuada per Consell i Ajuntaments. Creiem que és lògic que s'ha d'entendre la visió del taxi com un servei públic i, per tant, independentment del municipi, diríem, d'on és la persona que té la llicència de taxi, el que ha de prevaldre és que la persona que espera un taxi el pugui agafar. No? El decret permet també al Consell d'Eivissa actualitzar les tarifes del taxi congelades des del 2014. A més, el taxímetre deixarà de tarifar si el vehicle excedeix la velocitat de 110 km per hora. També es regularitza el funcionament del servei de GPS a tota l'illa. Recorreguts que s'han de fer sempre per l'itinerari més curt, i això ho obliga es de creier, i han de dur imprès oficial les tarifes aplicables a un lloc visible, i és obligatòria l'emissió de rebuts i l'usuari tindrà dret en el transport gratuït del seu equipatge. El decret entra en vigor dijous i té una vigència de 2 anys en espera que el govern aprovi el reglament.